rus va inaugurar aquest passat dissabte les obres d'estabilització de talussos en el marge dret del riu Clariano, a Ontinyent. Rus va estar acompanyat per l'alcaldessa de la ciutat, Lina Insa, el diputat de Medi Ambient, Ernesto San Juan, el regidor d'Urbanisme, Filiberto Tortosa, a més de membres de l'equip de govern municipal i representants de diferents associacions veïnals. Tots junts van realitzar un passeig pel recorregut per als vianants que des de la confluència del pont de Santa Maria amb l'avinguda de la Diputació connecta amb el llit del riu Clariano. El president provincial es va mostrar impressionat pel resultat de les obres que han aconseguit recuperar una zona degradada de la ciutat i va assegurar que la Diputació estarà al costat d'Ontinyent. Entonces, lo més important que n'hi ha és que les obres es van començar, el que van prometre s'ha acabat i, efectivament, estarem sempre al costat de tots els pobles, però com no, al costat d'Ontinyent i la seva alcaldessa, que en el seu moment va fer força i aquesta és una obra que ha costat sobre 400.000 euros. Lina Insa va explicar que les obres han tingut una doble funció. Podeu observar, ha tingut una doble funció. Un lloc que estava ple de brutícia i que no tenia ningú atractiu, l'han convertit en un passeig agradable, han recuperat algunes de les sendes mediambientals que tenim així i a més s'ha donat un tractament de consolidació al mur i un mirador a dalt que jo crec que va ser de l'agrado de tots els veïns i veïnes de la nostra ciutat i fonamentalment des d'este barri, del barri de Sant Rafael, que per altre costat era una demanda que venien fent-nos des de fa molts anys. Des de l'associació veïnal es mostren satisfets per esta obra realitzada. Com bé ha dit la senyora alcaldessa, aquesta obra és una obra de molts anys. Quan es va arreglar el pont, en el seu dia tenia que haver-se arreglat este mirador. I no en si el mirador, sinó l'arreglar este racó, que era una vergonya. I de passo recolzar la casa esta, que era lo important. L'actuació amb un pressupost de 369.923 euros i duta a terme per l'empresa CEINSA es va iniciar el passat mes de juny de 2010 i ha consistit en la construcció d'un passeig d'una longitud superior als 250 metres que serpenteja pel talús del riu fins a la llera. Aquest passeig compta amb baranes de fusta, mobiliari urbà, com a bancs i papereres i també disposa d'il·luminació a través d'uns focus col·locats arran de terra, a més d'un mirador a l'inici del recorregut. Quant als talussos, s'ha consolidat el vessant amb un mallat de contenció i s'ha adequat paisatgísticament la zona amb els corresponents treballs de jardineria. A l'acte d'inauguració van estar presents uns manifestants que protestaven per no haver fet accessible als minusvàlids esta obra. Des de l'Associació Veïnal de Sant Josep es recolzaven les protestes, però entenien que era complicat en un desnivell tan important donar-li accessibilitat. És de veres que gràcies a les ajudes de Diputació que s'ha arreglat el marge del riu s'ha fet aquesta obra. És de veres que ens haurà agradat que s'haurà hagut, en vez de tanta escala com esteu veient en aquesta manifestació que estan reivindicant, que haurà sigut més suau. És de veres que mirant des d'ací per fer aquestes rampes que en un principi dels projectes ens venien és impensable avui. Quan ens ha demostrat que tècnicament és impossible, doncs, bueno, ja esteu veient que es donem la raó. El president de la Diputació va demanar al diputat de l'àrea que s'estudie com pot fer-se accessible i que, si és possible, ho faran. Entonces, jo me compromet que si n'hi ha alguna fórmula, no de rampes, perquè ja que tinguem molt clar una cosa, una rampa ahí era impossible. Quan diuen és que han fet escales, que la gent té que ser... Una altra cosa és que reivindiquen, podrien posar un ascensor, a veure qui pot tindre la clau. Jo penso que les persones minusvàlides, a més per obligació, l'administració té que dotar-les, però, claro, hi ha coses que no pot ser. Una important obra que en breu es coneixerà com salvar el desnivell que presenta des del pont de Santa Maria fins al riu.